massa ja no es produeix. Aleshores, el que hi ha, això explica aquesta expansió, aquesta és una idea poc coneguda. Estem guanyant en superfície forestal i encara hi ha gent que encara, això en aquests moments no estic segur, però fa dos anys, encara en algun llibre d'EGB s'explicava que un dels problemes més importants de Catalunya era la pèrdua de superfície forestal. Això no s'ho havia revisat. Això ens pot servir absolutament per l'Amazonia, però no ens pot servir pel nostre país ni per... No podem funcionar seriosament amb tòpics en absolut. Aleshores, no sé si m'explico. Clar, cada pagès que ens ha marxat de muntanya, cada pagès que ha marxat de muntanya, perquè les economies forestals o agrosilvopastorals no li han permès tirar endavant. I ara seré sarcàstic i potser no m'ho perdoneu, ara sí que no em convidareu més. Clar, aquest sector primari que s'ha ensorrat i que els seus fills i filles s'han capacitat i han anat i s'han format, i clar, no han pogut seguir la feina pagès. Ara hi ha un retorn en formulacions de neorurals, etc., que poden ser molt interessants. Però esclar, i ara ho faig sarcàsticament, molts nois i noies van anar a fer filologia macedònica, per exemple, no? Clar. Clar, ara aquí hi ha problemes molt importants, perquè clar, ens hem terciaritzat del tot, i ara qui sap si haurem de tornar, no des d'una posició de ruïna i d'ensorrament, però si ho haurem de posar enginy en formulacions d'una nova agricultura, d'una nova pastura sostenible, i aquella finca que l'avi va haver de deixar de 100 o 200 hectàrees, de posar-la en valor, i això serà la resiliència del país. I aquesta capacitació del noi i la noia en altres variables segur que ajudarà moltíssim, i la seva visió cosmopolita de la crisi. Però en qualsevol cas, la resiliència superarà, en la meva opinió modesta, amb aquest suport. Fixeu-vos el país, clar, això, aquí teniu una imatge d'unes feixes encara pasturades, unes semipasturades per successió, com l'alzinar està colonitzant. El potencial de regeneració d'aquests alzinars o aquests boscos és molt gran, i per tant cada pagès que ens ha marxat de muntanya ha estat un increment del bosc. En el cas del Montseny hem tancat 700 masies, algunes s'han convertit en bé museus, en cases de colònies, en turisme rural i sobretot en cases de menjar, que de fet altra vegada seré sarcàstic. Alguns pagesos l'únic que han fet és canviar la tipologia d'engreix, que més net, no s'han de retirar els fems, i endavant les atxes. Però clar, l'ocupació d'aquell mas, abandonar les activitats del sector primari, des del punt de vista de l'ecologia i de la biodiversitat, no vol dir res, perquè les feixes s'aniran colonitzant absolutament. Per tant, hi ha una pèrdua de biodiversitat espectacular. Hem perdut biodiversitat ornítica. Escolteu, espècies tan comuns a la plana de Vic o la Calma, no el tallarol cuallar. Hem perdut la guatlla. Fa 30 anys hi havia especialistes en tocar el botet, perquè no l'he sentit metafòric, encara n'hi deuen quedar aquests. Però a l'estiu, el 7x8 i el blat segat, a tots aquests sembrats de per aquí... I ara, si n'haguéssiu d'escoltar una guatlla, em fotríem un problema, eh? És a dir, clar, el país se'ns ha anat urbanitzant, se'ns ha anat fotent formigó sense límits, sí? I s'ha anat forestalitzant d'una manera... I això no és augmentar la biodiversitat, en absolut. És una reducció tremenda d'espècies vegetals i animals. I ens ha instal·lat en un tipus de situació que, fixeu-vos en la pèrdua, no nostàlgicament, cultural, perquè el sector primari no tan sols és interessant des del punt de vista de la producció, és una cultura ancestral molt important, molt important, molt important pel país. És una cultura fonda, d'arada, de fonda, d'arrel, radical. Fixeu-vos, un cementiri, com el procés de runa, de com aquí, un lloc, el camp sagrat, això d'aquí, aquest ja està vulnerat. Un castell, una capella, un mas, és a dir, una pèrdua realment de patrimonial que no és estrictament arquitectònica, sinó que és fins i tot cultural. I no ho dic que ningú entengui com una posició
nostàlgica i neocarlina, des d'una posició pública inequívocament progressista, i de respecte també del nostre territori i la nostra gent. I acabo aquí, doctor Bertolí. Aquest abandó de l'activitat primària ha representat una homogeneïtzació del primari, o sigui, una homogeneïtzació del paisatge, claríssima, el paisatge s'està homogeneïtzant, Aquí el Montseny, en el cas nostre, la zona que hem estudiat més, el Montseny, tot i que jo no treballo tan sols al Montseny, treballo a l'Antàrtida, treballo en molts llocs del món, però és el meu paisatge predilecte, El paisatge, hem augmentat, els alzinars en pocs anys han augmentat en més d'un 30%. Què ha volgut dir això? Tenim més tudons, tenim més gatxos i tenim més pitrojos, Però hem perdut una quantitat d'espècies d'aus tremendes, les venantes, els tallarols, els alàudits, ha sigut tremendo, i d'herbàcies hem perdut una quantitat d'espècies també. Per tant, aquest simplisme de més bosc, més biodiversitat, en aquí és absolutament el contrari. Hem perdut molta biodiversitat, hi ha un increment d'aquesta biomassa forestal, i un element que també és poc conegut i que és polèmic, però això nosaltres quan diem els acadèmics, quan assabarem aquestes coses, no són comentaris d'allò del dematí, allà fotent el carajillo, això va per aquí, això va per allà. Ho hem de demostrar en publicacions d'impacte, i que a més són sotmeses a fortes crítiques, i el que diem sempre ho hem de poder replicar. I més boscos, en el cas de Catalunya, vol dir menys aigua. Més boscos, menys aigua. Més superfície forestal, més quantitat. Per exemple, els nostres alzinars hem passat de tenir, quan hi havia aquestes activitats, com moltes d'elles insostenibles, hem passat de tenir uns 1.500-2.000 arbres per hectàrea, a tenir a vegades 15 i 20.000. De tamanys diferents, amb els d'ells plançons. La precipitació és una mica menor, però la temperatura ens ha pujat pràcticament 1,4 en 50 anys. Hi ha molta més evapotranspiració. Per tant, hi ha molta més segrestació. Acabo aquí, doncs, per deixar damunt de la taula com el bosc en el conjunt de la crisi i el seu coneixement, tinguent en compte el coneixement empíric popular de la gent, les diferents maneres de veure-ho des de la pròpia ciència i des de la pròpia tecnologia, sens dubte, han de ser no el miracle, però sí que ens han d'ajudar a superar aquest fort atzutzac que ens ve a sobre. Moltíssimes gràcies.